Presidente, encantado, es un placer estar aquí. Mi nombre es David Núñez y yo soy el director de medios de Twitter en el sur de Europa. Esta tarde vamos a hacer una sesión de preguntas y respuestas a través de Twitter con la ayuda de tres moderadores, que son Martí Ferrero, Gina Tost y José María Gañet. Encantado. La acción va a consistir en que los ciudadanos han enviado preguntas al presidente con el hashtag #KRLSRespond y los moderadores han seleccionado 5 preguntas cada uno y van a hacer posteriormente una pregunta personal al presidente. Este encuentro se puede seguir también en Twitter con el hashtag #KRLSRespond y a través de las cuentas de Twitter del Gobierno, @govern y Twitter Política. Así que ahora doy paso a los moderadores, a Martí, para que empiece con la primera pregunta. President, bona tarda. Bona tarda. Gràcies per sotmetre's a aquesta sessió de qüestionants a Twitter. La primera pregunta és inevitablement política. Li formula el Pol Sánchez i jo li trasllado. Creu vostè que si es fa un referèndum guanyaria el sí? Què pot ser el pitjor que ens pot fer a Espanya en cas d'independitzar-nos? Estic convençut que en un referèndum guanyaria el sí, però en qualsevol cas, amb qualsevol resultat, hi guanyem. Perquè el fet de celebrar-lo ja és una victòria democràtica. Què pot ser el pitjor que ens pot fer? Jo vull creure que no hi haurà res que ens faci en contra del que és un país germà, com és Catalunya, carregat de gent que estima molt profundament Espanya i que té molts vincles amb Espanya. Per tant, no crec que pensi res de... Vaja, seria inimaginable i molta gent d'aquí que se sent legítimament espanyola ho rebria com una agressió absolutament innecessària i injusta. Bona tarda, president. Bona tarda. John, a Twitter, ens fa una pregunta d'absoluta transcendència, que és que triï entre aquests dos personatges, Superman o Spiderman? Hauria de dir allò tan poc atractiu de depèn. Depèn, perquè un ha nascut més de Superman, que és un heroi més d'infantesa que Spiderman, però després, amb les pel·lícules més modernes, fa més referència a Spiderman i potser és el que les meves filles veuen més, no? Coneixen més Spiderman que Superman. Tampoc sóc un gran aficionat d'aquests dos personatges. Si m'hagués de decantar amb un, per allò que diuen que la infantesa és la teva pàtria, segurament diries Superman. Bona tarda, president. Bona tarda. Una pregunta que també té relació amb superpoders. Ens la fa el Víctor Vives i diu: en què estem millor i què cal millorar per aprofitar la quarta revolució industrial? La transformació digital, la intel·ligència artificial, l'internet de les coses, la biotecnologia... I què diria als joves en aquest sentit? Estem bé en bàsicament tots aquests aspectes, segurament algun destaca biotecnologia, per exemple, és evident que estem molt forts, però estem bé i tenim un potencial molt gran com a país i particularment la ciutat de Barcelona s'està consolidant com un hub internacional i crec que si fem les coses bé, Catalunya és una smart country segur de nivell mundial. Què hauríem de fer? Segur que tenim infraestructures encara per desenvolupar amb cable, amb tipus de... En fi, però sobretot a nivell educatiu. Tenim un dèficit de mà d'obra perquè pugui treballar i liderar en la quarta revolució industrial que en som conscients ara. No estem formant prou gent en quantitat, l'estem formant molt bé la que formem, però no prou quantitat de gent dedicada a tecnologies de la informació i la comunicació, singularment enginyers de telecomunicacions i enginyers informàtiques. Aquí sí que ens hi hem de posar, perquè si no, la quarta revolució industrial ens la faran. I aquí tenim uns deures com a país que ens hem proposat de fer-los, i si els fem, no només donarem lloc de treball a molta gent jove, què diria els joves? Doncs això, sinó que a més serà treball molt més digne, molt més ben remunerat i que tindrà aportacions molt rellevants en l'economia global. I en el seu dèficit, si no podem formar tots aquests joves que necessitem, com a país, en un escenari futur, tenim capacitat de treure talent de fora? En aquest sentit, si som pioners a Europa en l'aposta per les start-up tecnològiques, tindrem necessitat de mà d'obra. Per tant, atraurem també mà d'obra. Però l'ideal seria que nosaltres forméssim joves catalans que puguin formar part d'aquesta generació d'emprenedors, de dissenyadors de programes, de nova robotització de la indústria que està en portes i que ho faci gent d'aquí, d'aquest país, que surti de les nostres universitats, perquè tenim molt, molt bones universitats, amb molta capacitat per poder formar molt bé. Quan formem algú, generalment, vaja, pot trobar la feina que vulgui. El que passa és que formem poca gent encara. President, els internautes li demanen precisions sobre el full de ruta cap a quins escenaris polítics
ens movem al vell Blues. Li pregunta, el govern complirà el full de ruta? El Parlament declararà la independència? Convocarà constituents sense cap referèndum previ? Nosaltres estem en el full de ruta que jo vaig presentar quan vaig sotmetre'm a la investidura del Parlament. És el full de ruta que vam explicar als ciutadans quan els hem de demanar el vot i per tant aquest és el que està vigent. Però és evident que passen coses en el nostre entorn. Per exemple, una cosa que passa, de fet que no passa, és que no hi ha govern espanyol encara. En tindrem o no en tindrem, per exemple, quan hi hagi la qüestió de confiança? No ho sabem. Sabem ara una cosa que no sabíem abans, i és que hi haurà segurament un referèndum a Escòcia. Sabem què ha passat amb el cas del Brexit. Tot això són elements que avui hi són i que potser a l'inici no hi eren. Hi ha un debat també amb entitats sobiranistes que estan fent propostes. Bé, en aquest sentit, jo el que dic és, al setembre, quan tinguem el debat de la qüestió de confiança, crec que tots plegats ens hem de fer una autoconfiança sobre el full de ruta amb el que pensem culminar aquest procés. Perquè el culminarem. D'això que no, ningú no en tingui cap dubte. I el culminarem en el termini que ens vam comprometre amb els ciutadans, que era 18 mesos. Per tant, vol dir que el juny de l'any que ve estarem al cap del carrer. Però la qüestió de confiança servia més per refermar el full de ruta vigent o per obrir-lo a escenaris nous? La gent es pregunta si anem cap a escenaris de duis més constituents, escenaris de duis més referèndums unilaterals. Serà un full de ruta més obert, amb més futuribles o amb escenaris molt més concrets? El full de ruta serà aquell que és el que han encarregat els ciutadans, que és el que ens porti a les portes de la independència. Aquest és l'encàrrec que tenim. Aquest encàrrec és irrenunciable i el farem. I el farem de la millor manera. I per tant, d'això que ningú no en tingui cap dubte. I si en aquest sentit les entitats sobiranistes tenen un debat, una reflexió i fan aportacions, òbviament que les analitzarem totes, només faltaria. Però estem absolutament convençuts que allò que decideix el Parlament, allò que decideixi el govern, és el que ens portarà a les portes d'aquesta independència que és el que ens han encarregat els ciutadans. President, Pedro Ruiz Claveria pregunta si té algun referent polític i que en cas afirmatiu, qui és? En tinc algun, tot i que jo no sóc mitòman, però reconec que Winston Churchill m'inspira molt, no només ell, sinó a vegades hi ha polítics que no han passat a la història, però que els he anat seguint, la política francesa, inclús polítics que no tenen a veure amb el meu pensament polític, però que han fet grans aportacions i que han tingut un paper de molta dignitat. Per tant, tinc molts i variats referents, però dir un polític de capçalera, no. Perquè els temps canvien, les generacions canvien, i seria un error, crec, casar-se amb un referent polític i dir tot allò que jo faci estarà inspirat per la doctrina que emana d'aquest referent polític. No. Perquè Winston Churchill té coses molt bones i d'altres no tant, però en canvi, com a bèstia política, crec que segurament si em pogués destacar alguna, el destacaria en ell. El Marcus Cat 14 ens pregunta si es preveu avançar el prime time dels canals de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals per la propera temporada. Fa cita explícita al hashtag reforma horària. Sí, sí, és evident que la pregunta té a veure amb la reforma horària, no amb la governança de la corporació, perquè si fos a veure amb la corporació, jo hauria de dir aquesta és una decisió de l'òrgan de govern de la corporació que pren legítimament i amb independència les seves decisions. Però té raó al plantejar el que està en el moll de l'os de la reforma horària. I en aquest sentit no em faríem de res que només ho prengués aquesta decisió la corporació. Ha de ser un acord dels editors. Tenim un problema? Sí, el tenim. No pot ser que el prime time estigui tan tard. Això té un impacte negatiu sobre les famílies, sobre, en fi, la conciliació laboral, sobre el rendiment escolar, sobre la nutrició, sobre moltes coses de manera indirecta. I ja està bé. Jo crec que hauríem de fer una reflexió de país, i per tant això no pot ser només qüestió d'una sola corporació de mitjans, que en tot cas sí que li pot tocar un paper de lideratge del debat, però no en farem de res si només ho assumeix la corporació, un acord de país de dir per aquí no podem continuar. Hem d'avançar el prime time. I si avancem això, segurament això té conseqüències molt positives per tots plegats. Estic d'acord amb aquesta reflexió de fons. Gràcies. Més preguntes polítiques referides a l'aritmètica parlamentària. El Joel Sant Joan es pregunta què succeirà en l'hipotètic cas que la CUP Nacional voti en contra de la seva qüestió de confiança al setembre al Parlament. Si la CUP Nacional vota en contra i la resta de partits de l'oposició també hi voten en contra, és a dir, si els vots de la CUP se sumen els del PP, els de Ciutadans, els del PSC i Catalunya Sí que es pot, si voten en contra, la llei ja ho diu clarament,
automàticament quedo cessat com a president, estic en funcions, s'obre un període perquè el Parlament ordeni un debat d'investidura per trobar un nou president o presidenta en 10 dies, però visiblement això no passarà, i a partir d'aquests 10 dies comença a comptar el termini de 2 mesos, acabat el qual, si no hi ha hagut cap altre candidat o candidata que superi a la majoria absoluta del Parlament, es convoquen eleccions automàticament. President, Pep Soler Vilanova ens fa una pregunta relacionada amb el tema de la formació, els empresaris, això que parlàvem al principi. Diu, es destinen més recursos a formació d'aturats que a contractació de treballadors. Per què no es donen ajuts directes a pimes per contractació? Bé, jo segurament no donaria per bona aquesta sentència, perquè en el que és l'ajuda a la contractació de treballadors hi hauríem de sumar tot l'esforç públic que es fa, per exemple, des del món local per la contractació de treballadors, per exemple, de més de 45 anys. Per què destinem recursos a la formació d'aturats? Doncs perquè tenim un problema d'atur juvenil i d'atur de més de 45 anys. I perquè el problema principal de la gent que està aturada de més de 45 anys, que són els que porten més temps a l'atur i que una part dels quals ja s'han quedat sense prestacions, és la formació. A menor formació, més atur. I si és menor formació i en persones de més de 45 anys, la dificultat d'inserció laboral és majúscula. Per tant, hem d'intervenir molt, molt, molt en la formació, perquè resolent aquest dèficit de formació d'un perfil de treballador que s'ha quedat sense feina provinent del sector, per exemple, de la construcció, resolent-lo tenim més oportunitats d'inserció laboral. I se'n beneficia després el teixit d'empreses que necessiten mà d'obra formada i que ho poden convertir en més competitivitat. Aquest és el problema que tenim. I és un problema important de país, perquè si ara analitzem els segments de població que estan a l'atur, veurem que l'aportació principal ve del món de la construcció de persones un perfil de formació baix i d'una edat ja mitjana alta. Si no fem res, difícilment els podrem inserir i no ens ho podem permetre com a país. President, una altra pregunta relacionada amb l'organització de país. L'Àngels Vidal pregunta com es planteja la funció pública a la nova administració. Si s'incorporarà el treball per objectius i la mesura de resultats, com es fa en altres àmbits, quina és la seva visió? Aquest és un debat fundacional, no és un debat tècnic. Això no és una resposta a partir d'un decret o d'una llei, de dir, ho farem d'aquesta manera, sinó que és un debat fundacional de país. Estem contents amb la funció pública que tenim? Segur que molta gent dirà que no, perquè en el fons és una herència d'un model de funció pública molt propi de l'Estat espanyol. I hem vist quins dèficits té i quins límits té. I segurament tots plegats hem de plantejar reformes modernitzadores. Però no com una qüestió merament tècnica o econòmica o tecnològica que intervé, sinó com un element fundacional. Quin tipus de funció pública volem per un país nou? Quina relació volem entre administrat i administració? Com afecta la tecnologia en l'organització de la funció pública? Com afecten els drets dels ciutadans? Com es pot gestionar a través de la tecnologia? Els terminis, per exemple, de resposta de l'administració en un món tecnificat. Tot això ho hem de debatre de dalt a baix. I això ens definirà un perfil de funció pública que és a partir del qual hem de fer les lleis i l'organització. Jo crec que tots som conscients que a l'hora de fer un país nou ens hem de plantejar tot. I aquest és un element essencial pel bon funcionament d'un país. Si finalment acabem fent un país nou per acabar calcant el model de funció pública de l'Estat espanyol, segurament el viatge no val la pena. Una pregunta que sembla que ens retorni al passat, però només en aparença, perquè ve molt a tomb dels 80 anys de commemoració ara aquests dies del cop d'estat militar franquista. La planteja l'Alons Navarro, per quan una Catalunya lliure de símbols franquistes, i ell mateix remata, restituïm la dignitat als carrers i també a l'Ebre. La Catalunya lliure de símbols franquistes serà el dia en què totes les persones desaparegudes siguin localitzades, en què no hi hagi fosses comunes per obrir, en què no s'hagi pogut de restituir a cada familiar la memòria del seu familiar desaparegut. Això és veritablement superar la Guerra Civil i el franquisme. Llavors hi ha elements simbòlics en els quals segurament tots es posarem d'acord, però que no ens tapi el que de veritat és un drama i una urgència. Hi ha fosses comunes per obrir encara a Catalunya. Hi ha gent desapareguda, els familiars dels quals saben que estan enterrats en un lloc i que amb una mica d'esforç es poden trobar els cossos. Hi ha una necessitat cada vegada més gran perquè s'estan morint els fills
i filles d'aquella gent que va desaparèixer i crec que tenen tot el dret del món a poder recuperar aquesta memòria familiar. No dic que hagin d'eludir el debat dels símbols, en absolut, però que no ens tapi, sisplau, un debat que per mi té molta més importància des del punt de vista humà, com és el dels desapareguts, les fosses que estan per obrir, la gent desapareguda que encara no se'n té rastre. I en aquest sentit, consideraria un error sotmetre a consulta popular el manteniment d'un monument, d'un vestigi franquista tan evident com el del monument al riu Ebre, que el que doncs, ha propiciat és que no se'n retiri i que es reinterpreti doncs, d'una manera que encara està per demostrar? Depèn de si és un monument que tingui catalogació o que no en tingui, depèn. D'entrada, a mi, semblar-me malament alguna cosa que es voti, d'entrada he de dir que no, perquè si es vota, per mi no és dolent poder-se expressar. Però el país està ple de referències de la dictadura franquista que alguns dels ajuntaments les han documentades de manera determinada, per exemple, jo vull recordar la ciutat de Girona. Tenim el Pont de l'Aigua, construït pels franquistes amb una àliga impressionant. El que va fer el govern socialista de gairebé 3 dècades de govern no va ser treure-ho, sinó documentar-ho adequadament i explicar el que hi feia allò i per què va ser fet, i jo crec que ha fet una funció social clara de denúncia del franquisme aprofitant la simbologia franquista en aquell moment. Depèn de cada cas. President, i parlant de símbols ara una mica més digitals, en Joan Montaner ens pregunta: què penseu sobre tenir disponible l'emoji de la bandera catalana, tant al WhatsApp com a Twitter, com als diferents apps de missatgeria? Molt bé, perquè tot allò que sigui estendre el marc de referència de Catalunya al món és absolutament indispensable. No ens hauria de costar. I vaja, hauria de ser normal i hauria de ser natural que els canals que hi ha ara, o els que es puguin obrir en el futur, tractin Catalunya com allò que és i com allò que els catalans ens hem posat d'acord majoritàriament a ser, que és una nació. I si pogués triar un emoji que representés Catalunya, que no fos la bandera? Que tractem allò del depèn, esclar, per una persona de la Catalunya Nova segurament trobarà castellers, per un de la Catalunya Vella, depèn del territori, vés a saber quin altre tipus de referència, no ho sé, jo crec que n'hi ha molts, no ens podem casar. Una de les virtuts que té el món aquest és que no és un món de símbol únic, hi ha molts símbols i a més canviants i que van mutant, perquè la bandera pot tenir mutacions o el casteller o el caganer o qualsevol altra figura que en algun moment determinat ens permeti identificar-nos, és fàcil d'adaptar. Quan ve el Nadal, quanta gent no posa un caganer en la seva referència? I quan ve la Setmana Santa potser pots posar una mona de Pasqua, o no ho sabem això. No. Jo crec que la gràcia que té els símbols en la nació 2.0 és que hi desdramatitzem molt els símbols, que està molt bé, no passa res, les hem de desdramatitzar, i que a més són molt connectats amb la gent. La gent se'ls fa seus. Per tant, els símbols oficials estan bé i han de ser-hi, però els símbols que realment fan un país són aquells que la gent es fa seus i que van canviant en funció de la gent. Relacionat amb això, li diria que on està assegut vostè per aquí a terra, fa una estona hi havia un Pokémon. Sí. Per tant, sí, estic molt d'acord. Ara hi ha un Puigdemont. Miri, doncs, en temps per 12. Una cosa més de país, més seriosa, i eren diversos els usuaris que ens preguntaven sobre això. Infraestructures, comunicacions de país, sobretot el tema del tren, Renfe. Fareu alguna cosa per solucionar els persistents problemes dels trens que van de Barcelona cap al sud, però jo podria estendre tot el país. És un infern diari, un malson sí. Horrible, i els que en som sí. Usuaris ho sabem. Sí, sí, a més, fins ara hem fet una cosa que l'hem de continuar fent, que és reclamar el traspàs íntegre a Madrid de la gestió. Per què? Perquè quan ho gestionem nosaltres, i això sí que és un fet, no és una opinió, som molt millors. L'índex de puntualitat de Ferrocarrils de Catalunya pulveritza la mitjana de puntualitat de Renfe. Per tant, ho fem més bé. Per tant, doni'ns el traspàs que ho farem més bé. Segona, home, deixar, diguem-ne, de reclamar i passar a fer. Que és el que hem fet amb la línia de la Pobla. El primer acte que vaig fer jo, el primer acte com a president, va ser anar a Lleida a rebre la primera unitat de les dues noves unitats de la línia de la Pobla. Bé, no entrarà en servei fins dilluns. Per què? Perquè l'estat espanyol no ha volgut homologar una locomotora feta a Suïssa perquè no era espanyola.
i ha hagut de tardar, amb la qual cosa els perjudicats han sigut els ciutadans. Per tant, aquí tenim un problema. El cas del sud és encara pitjor, perquè l'índex de puntualitat dels trens que van a Tortosa ha baixat del 50%, està al 40 i poc en alguns casos. Això és inacceptable, vull dir que és molt fort. Què hem fet aquí? Home, que els nostres, els que estiguin seguint, que siguin de les Terres de l'Ebre, sabran que hem fet l'anunci que a partir de l'1 de novembre els trens d'Euromed pararan a l'Aldea, que hi haurà servei d'anar i de venir, que pot representar entre 40 minuts i una hora d'estalvi en les comunicacions amb Tortosa. No és la solució ideal, perquè això ens continuarà deixant pendent el desdoblament de la línia i que els trens de Rodalies, que són els que han de servir, diguem-ne, funcionin amb una qualitat estàndard. Quan l'Estat espanyol es decideixi a completar les obres de desdoblament del tram entre Vilaseca i Vandellós, home, aleshores hi haurà una millora. Però mentrestant, la solució que podem posar és aquesta. Però sobretot, si no hi ha la gestió catalana dels trens, si no hi ha el compromís d'inversió de l'Estat amb les Rodalies de Barcelona, que és el que provoquen molts col·lapses de tant en tant, no ens en sortirem prou. President, li hem sentit dir moltes vegades, la més solemne probablement en el seu discurs d'investidura, el procés sobiranista només té sentit si està pensat per la millora de les condicions de vida de la majoria. I el Leo Raventós li pregunta, digui qui li sembla un sou digne i quin un sou val. Plantejat així podria portar-nos a un equívoc perillós, i és que si és alt no és digne i si és baix és digne, no. Un sou baix no és digne. I un sou alt pot ser digne també, depèn de la feina i depèn del resultat que tu entregues i de la responsabilitat que assumeixes. Tenim sous massa baixos a Catalunya. Tenim un salari mínim interprofessional que no ens el podem permetre, que no és digne d'aquest país, que l'hem de pujar. Hi ha feines que es fan que no permeten a una família tirar endavant. Això no ens ho podem permetre. Aquí és on tenim el principal problema. Com podem incrementar la renda disponible d'aquestes famílies que, tot i treballant, no arriben prou a final de mes o no poden estalviar o no poden destinar una part de la seva renda a consumir i a fer el que, diguéssim, una família de classe mitjana, mitjana baixa, pot fer en qualsevol país normal. Això és el que hem de fer. Pel que fa als sous alts, que entenc que es deu referir als sous de l'administració, sous públics, hi ha un topall, que és un topall públic, i sobretot el que hi ha és una transparència en el patrimoni i les rendes que percebem els que ens dediquem a la cosa pública. De tal manera que avui, a diferència de fa unes dècades, una persona que entra en política se sap com hi entra i se sap com en surt. Amb quin patrimoni entra i amb quin patrimoni en surt. I amb quines rendes hi entra i amb quines rendes en surt. I es pot saber perfectament si jo he vingut a fer allò que va dir aquell personatge infaust de la política valenciana, de fer-se ric a la política, o ha vingut a fer un servei. Un afegit. Els pressupostos per l'any que ve incrementaran la pressió fiscal sobre els trams més alts de l'IRPF? Els pressupostos per l'any que ve encara s'han de començar a debatre. De moment no ens hem sortit dels pressupostos del 16 que no preveien un increment de la pressió fiscal. I crec que l'any que ve tots estarem igualment d'acord amb ara, per bé que seran els darrers pressupostos que farem en aquest sistema que tenim ara, que el problema no el tenim tan situat en la pressió fiscal, sinó en un doble àmbit. Un, que estem molt mal finançats, que l'esforç, i avui ho podem dir perquè tenim les dades corresponents al 15, l'esforç que fem els contribuents catalans no es correspon amb el nivell de retorn que hi ha a l'Estat espanyol, perquè aquí tenim el gap, el tenim aquí, i segona, que tenim encara un marge per lluitar contra el frau fiscal. Això és el que necessitem, eines en els dos àmbits, i d'aquestes encara no les tenim. A partir de l'any que ve segurament ja les podrem començar. Per tant, la resposta seria que no. M'està fent una pregunta d'un projecte de pressupost que encara no n'hi ha un projecte del govern. Per tant, li dic els criteris generals que han inspirat el projecte de pressupost del 16 i que res fa pensar que del 17 canviaran. Ara, si de cop i volta les rendes dels catalans es disparen, hi ha uns ingressos, hi ha un enriquiment sobtat perquè hem descobert doncs, com convertir el grafè en un material per fabricar components que el món ens demana, i d'aquí de cop i volta, aquí, doncs, veurem, però com que això previsiblement no passarà, les condicions difícilment seran diferents de les del 16, la meva pregunta, amb totes les cauteles del món, és la que li he formulat. President, la Yolanda Sevillano es pregunta
Per què pensa que és dels pocs polítics que donen la importància que tenen a les xarxes socials? Perquè li donava abans de ser polític. I abans de dedicar-me a la política ja hi treballava amb xarxes socials. I treballava amb internet i amb comunicació, i m'he dedicat a la comunicació. I no ho he fet com una decisió adquirida en la meva condició de polític, sinó que l'he incorporat a la política. Ja la portava de sèrie, jo. Després em tornem a parlar d'això. En Jordi Bertomeus també té una pregunta de país. Diu, president, quan tindrem fibra òptica als municipis petits? No podem dependre de Movistar. És necessària inversió, és el futur rural. Absolutament d'acord. Per molts motius. I l'altre dia em parlava justament amb gent del món de l'agricultura, de l'entorn rural, de que a vegades, als anys 80-90, era evident que quan parlaves d'infraestructures en el món rural, volies dir carreteres i, si pot ser, autovies gratuïtes. Bé, ens hem de començar a plantejar, si no ens surt més a compte en alguns llocs, apostar més per fibra òptica per poder donar accés a l'educació, a la sanitat, perquè cada dia la salut es fa més a partir d'imatge i a partir de distància, de tecnologia, a partir a l'economia, més a través d'autopistes d'alta velocitat d'informació, que és la fibra òptica, que no pot ser. Això no estic dient que hem de deixar de fer carreteres, al contrari, tenim dèficits de mobilitat que s'han de resoldre sí o sí. Però la rendibilitat de portar la fibra òptica al Pallars és molt alta. És molt alta. Per tant, si el sistema, diguem-ne, espanyol de garantir el que hauria de ser un dret bàsic, un dret universal, que és l'accés a l'internet d'altes prestacions o d'alta velocitat, no ens ho pot garantir, ho hem de garantir com a estat independent. Perquè si no, la quarta revolució industrial que dèiem abans, tota aquesta gent que diem que hem de formar, d'acord, els formarem, intentarem atraure moltes start-ups o moltes empreses, però al final, si no hi ha les condicions mínimes perquè això generi aquella malla, aquell teixit d'equilibri territorial i social, fracassarem. L'altre dia crec que era Igualada, que de l'empresari, hi havia unes start-ups que estan competint a nivell mundial. Això es pot fer avui. No cal estar al centre de Barcelona o en un districte tecnològic de Barcelona. I hem de garantir que a Lleida, o que a les Terres de l'Ebre, o que a l'Alt Empordà, una persona que vulgui fer un projecte d'emprenedoria, que vulgui vendre al món, que ja està passant, ho pugui fer en idèntiques condicions tecnològiques i d'accés a la tecnologia que té Barcelona. Però hem de garantir igualment una altra cosa, perquè si no, el món rural pot córrer el risc de, no sé, de desaparèixer, però de no ser prou atractiu per assegurar el relleu generacional. A la gent que aposti per continuar vivint de la terra, li hem de dir que els seus fills tindran accés a la universitat, tindran accés a la salut, tindran accés a tot un seguit de coses que només hi podran accedir si els hi garantim un internet d'altes prestacions. Per tant, és un debat que té a veure amb la cohesió territorial, també. I seguint amb això, una pregunta, permeti'm. Què podríem fer, què pot fer Catalunya o el seu govern per garantir la neutralitat de la xarxa? Perquè això és bàsic, que tothom tingui accés amb les mateixes condicions i sobretot potser en llocs més despoblats. Sí, i a més és un tema complex. Sabeu que hi ha molt de soroll a sota terra, perquè tenim xarxes que són d'ajuntaments, xarxes que són de fibra òptica d'una determinada capacitat, xarxes que són de coure encara, que fan senyal, comercialitzadores públiques, en algun ajuntament que hi ven el senyal de televisió, el senyal d'internet, comercialitzadores privades. Ja segurament hem de créixer molt, hem d'avançar molt en garantir la neutralitat, segur. Però abans hem de posar ordre en el nostre estàndard de connectivitat arreu del país, perquè si no hi haurà fractures, hi haurà molt de soroll a sota la terra. Quants quilòmetres de cable estan tirats en llocs que la gent no fa servir? Hi ha uns quants d'això, els que hem estat alcaldes ho sabem. I home, ens posem una mica d'ordre i a partir d'aquí, si veiem que hi ha una necessitat imperiosa de fer un operador públic, que segurament això ha quedat superat per la tecnologia avui, es pot obrir, però jo crec que hem de mirar les millors pràctiques dels països més avançats i fer allò que estan fent aquests països que estan sortint molt bé i que poden aconseguir més preus molt competitius. President, una pregunta pensant al setembre, a l'inici del nou curs polític. El seu govern ha vinculat la qüestió de confiança a l'aprovació dels pressupostos per l'any vinent.
Què passarà si la CUP li vota la confiança però no els pressupostos del 2017? Ens podem trobar que sotmetre's a la qüestió de confiança sigui un exercici inútil i ens veiéssim abocats a la convocatòria d'unes constituents abans d'hora? Home, seria bastant ridícul que passés això i bastant absurd. Seria incomprensible pel ciutadà, perquè jo entenc que ja ho vaig entendre aquí al gener, quan em vaig sotmetre a la investidura, que quan es fa una ratificació de la confiança amb el president, es fa amb el seu programa de govern. I per tant el programa de govern porta implícit el seu desenvolupament, és absurd. Però de fet, vaig plantejar la qüestió de confiança davant d'aquesta contradicció. A mi m'aprova la gent que m'ha aprovat el programa de govern, en fer-me president, ara em diu que no el puc tirar endavant el pressupost. Doncs aquesta és una contradicció que hem de superar. Jo estic convençut que si superem la qüestió de confiança, superarem també això. I no hi haurà problema. No seria conciliable que 15 dies després, si presentem els pressupostos, o 3 setmanes després, aleshores tot canvia de cop i volta i abruptament. No... La setmana que ve reunir amb la CUP? No està fixada la data. Jo vaig dir que tenia ganes de parlar amb qui tingués interès a parlar amb mi de la qüestió de confiança i d'altres qüestions. Hem de buscar la data. No ho allargarem tampoc perquè tenim ganes de... jo també tinc ganes d'escoltar què tenen a dir i ells i qualsevol altre grup polític que tingui interès a parlar-ne. De fet, la setmana passada em vaig parlar amb algun grup polític. Per tant, anirem de vacances havent-nos parlat, segurament. President, ara la pregunta és personal i abans vostè ha introduït el tema i em genera molta curiositat, que és que vostè va ser dels primers usuaris a Twitter, de fet, el Canyet i jo també, més o menys som de la mateixa època. De la mateixa edat. Exacte. I tinc dubtes. Com va descobrir Twitter? Com hi va entrar i quin va ser el seu primer tuit? Hi vaig entrar-hi perquè soc tafaner de nena i estava molt connectat i estava amatent el que passava a internet perquè ja feia uns quants anys que jo hi estava treballant professionalment a internet. I per tant, me vaig assabentar amb força rapidesa i a diferència, per exemple, de Facebook, que em va costar molt i no hi he entrat mai, al Twitter vaig veure que era un canal que s'apropava molt a l'exercici d'un periodisme modern. Era com un teletip ràpid i va funcionar així els primers anys. Després ja va canviar completament i ens portaria molt de temps de parlar-ne, però els primers anys va començar així. I vam crear una comunitat d'usuaris que ens autorregulàvem bastant i que generàvem, crec, un debat que a més era públic, que enriquia molt. Vaig entrar-hi i crec que havia entrat, diguem-ne, conscient d'això. El primer tuit no el recordo i seria deshonest si ara diguessis si me'n recordo. Segur, coneguent-me, que devia ser alguna cosa, un missatge de prova, o un missatge d'benvinguda, o un missatge d'anunci. Però a partir d'ara, no sé, segurament com tothom, vaja, no, devia ser gaire original. Hola, aquest és el canal de... Sí, provant. Sí, i la meva pregunta té a veure amb això. Jo diria que pel to dels tuits, president, diria que vostè mateix continuï portant o està molt a sobre del seu Twitter. Si és així, expliqui'ns-ho. I en tot cas, en què ha canviat des que és president i si li restringeixen i com es reparteix la feina amb el seu equip? El perfil meu, aquest, el KRLS, el porto jo. El faig jo i penjo les fotografies jo quan puc i faig els comentaris jo. Evidentment que ara això té molt més ressò del que tenia quan jo era alcalde, però quan era alcalde, crec que abans de ser president, devia tenir ja uns 30.000 seguidors i guanyats a pes, diguem-ho així, allò, un a un. Tuit a tuit. Per tant, ja era conscient que dir certes coses podia generar algun tipus d'incendi innecessari. Abans, quan érem una comunitat de gent en què tots ens respectàvem molt i ens coneixíem força, crec que podíem anar una mica més desmelenats, que no passava res, perquè ens autorregulàvem bastant. Però això ha canviat molt, jo com a alcalde de Girona, conscient també del ressò que tenia, em vaig dedicar a fer continguts previsibles o no diré poc compromesos, perquè no, n'hi ha de compromesos, però que subratllaven més el vessant d'aparador comunicatiu que no de mitjà de comunicació.
i passa una mica el mateix amb, com a president. M'he d'estar de dir moltes coses que personalment diria, per bé que és un perfil personal, és el meu. Per tant, aquí jo he de tenir la llibertat de parlar un dia si estic llegint un llibre o si he anat al mercat a comprar, o coses que a vegades em poden venir de gust, però sóc conscient, tanmateix, que no deixa de ser el perfil d'algú que és president de la Generalitat. Procuro anar amb molt de compte, però mantenir un ritme. És a dir, no crear molts buits en el temps, perquè si no, aleshores, perds aquella credibilitat i aquella gimnàstica que crec que és una de les grans virtuts que té el Twitter. No, i segur que dintre de molts dels seguidors que tinc n'hi ha que em segueixen des de fa molts anys i que també ja em van coneguent a partir del que vaig repiulant o publicant, les fotografies que publico. Ho faig com puc. I no és que sigui molt costós, però a vegades com que t'has de pensar més en la frase que diràs, ara que parlàvem dels 80 anys de l'inici del cop d'estat, no? I de la Guerra Civil, i recordo que estava anant amb cotxe de Girona aquí a Barcelona, llegint la premsa, llegint reportatges sobre això, i les frases que vaig triar les vaig pensar molt bé, perquè són temes delicats i que tu has de poder dir el que tu vols dir, sent conscient que com a president de la Generalitat has de tenir un to poc cisellat, no? Una mica més biselat, sense restar potència al missatge. El mira cada dia? Perdó? El mira cada dia a Twitter? El miro cada dia, però sí, el miro cada dia, però molt poc, no de manera compulsiva, i puc estar, potser el miro d'una vegada al dia, perquè en fi, ara hauríem d'entrar en un debat una mica complex sobre això. Però com que sé distingir les estratègies que es fan a través de Twitter, sé també el que puc anar a mirar i de qui puc anar a mirar, de qui puc aprendre. Jo, si no és per aprendre, per anar a passar una mala estona, per anar a polemitzar amb algú, això no ho faré, no ho faig, ja he après, ja tinc els meus protocols i intento aprendre. I això encara, i això es pot fer, sí. Moltes gràcies. President, moderadores, ciudadanos y tuiteros que habéis participado y habéis seguido este encuentro. Ha sido un placer, muchas gracias. Una vez más vemos como Twitter es una plataforma importante a la hora de dialogar con la política, por la accesibilidad, la interactuación y luego el poder establecer un diálogo directo con los políticos, ¿no? Esto es importante decir que es un encuentro innovador. A nivel mundial lo han hecho líderes en todo el mundo, como Barack Obama, Matteo Renzi y ahora Carles Puigdemont. Muchas gracias y buena tarde. Buenas tardes.